l'església les xiques ploraven, en un gran temor els sants aclamaven. Eneida Santa Anna, patrona de ser, si no vos ampares anem a morir. Per favor, que tinguem altra vaïna, sense així. Señera, no es señera, señera ya es Madrid. Y ya viste, señera, vas al ferrocarril. La máquina es un burro y el conductor un chaval. Y el que roda el billete es un pobre militar. El piano li s'endú i la filla li diu a son pare: pare, això mai s'ha conegut. Romans de senyera. Bravo. Un altre dia se'n va al casino, a la plaça, i demana un quarto, que demana els huevos, un quarto de vi, que era un got prou complit de vi. L'home es posa a la barra a beure's el vi, i encara no s'havia acabat el quarto de vi, acudixen els amics del tio Agostino, que també s'agradava el traguet, i agarren un pet bàrbaro. El tio Agostino estava ocupat, però el primer quarto no l'havia pagat, i va rear, però el cambrer el va veure i va dir: este se'n va sense pagar. I quan arriba el tio Agostino a més de la plaça, així caic allà en pleguen en un pet com un xurro, diu que el cambrer li diu: Agostino, Agostino, i el quarto? I el tio Agostino es diu: el quarto honraràs a tu padre i a tu madre. Bolero de bona sort.
una cinta del tío de estos tres grandes cantadores, estos tres grandes versadores del Pau de Montseny, que diría: entre Pijirri, Trabuc y el pendó de Cagalló, no poden tindre novia perquè estan ples de mocs. Anem a fer la jota vella del poble de Montseny. Ale, va. Bye.
el meu mare.
Sèrida. Socarrat, el socarrat ja que tindrà lligat i ben amarrat, Ramon Martí. Sí, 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 de la Ribera, que minxeu un dat i li cagueu una palmera, Néstor Mora. Del poble, dos cueters de Paterna, Vicent Carrasco, un germanet. Sí, el quart de ball del Ginet, el seu ser, el Déu Raquel. I del Ximet, del poble d'Escomaquers, també, eh? El senyor Carlos Aguado i la banda del Ximet. En això t'hi va fer caboret, però aquí també fa, eh? Ah, una coseta que m'he oblidava. Si voleu sentir alguna cosa d'això, després hi ha una xica rúbia, templà, que li diu un Irene, que té discos a cabells de fer. Estan a cabells de fer, si mulleu algun, eh? Si està... Estan calentes. Està que ens diu el senyor Carlos. Seu d'un plaer. Moltíssimes gràcies, de veres. Gràcies. La malagueña de Barxeta. La malagueña me la va ensenyar la tia Emilieta. Tio Vicente el Moreno. La tia Tere, que encara viu per sort. El tio Batiste, el tio Batiste Punxes. El tio Adrià. La tia l'abuela Rosario. La tia Leonor. Ah, la tia Leonor sabeu què dia? Sant Pasqual ensalça el Senyor. Porquera, un santo varón de l'anca, de l'encarnació. Tota esta gent, gràcies a tota esta gent, tinguem la nostra cultura popular. Però la tia Emilieta ja se'n devencia de tot. Era una gran versaora. Les cançons de Quintos, les cançons del Farolet, el Sereno mort un gos a la porta de l'hospital, les tiquetes de postura se l'han menjat en oli i sal, Sereno, les 12:30, Carrapes i Herba, el Sereno i la Serena, se n'anem a pescar i pescant en una anguila com els peixos de la mar, les cançons de Plegar l'Oliva, les de Quinto, les de Batre, totes les sabia. Però quan es posava graciosa es conversava, i dia que era molt beateta, que no pot fer el preu de la mà, per supost, però de quan li agradava clavar la punxeta, dia, m'han dit que t'has alabat, m'han dit que no m'has boigut, no t'untaràs la cabrassa en l'engüent del meu canut. Analiseu el tema. I quan descobrava graciosa era quan parlava o cantava en castellà. No sabia. Dia que un pacarito volava por encima del convento. Que contentes que estan les monques quan el pacarito dentro. La més gran d'ella, que esta encara existeix i encara hi ha ni algú que la practica, dia que la naranja nace verde i el tiempo le da color i el que nace quilipolla no lo madura ni Dios. Thank you.
si he corregut res. Mira si he corregut res. He estat en Alparraser, en Atzeneta i Albaida, en Atzeneta i Albaida. És que el que canteu les dones que jo m'avorro. Si és el més bona que tens! N'hi ha més dies que botifarres quan tornem, eh? Va, vos escolta l'última del Tio Blanco i ja ho tingueu bé, que la botifarra retorna. Més de Nadal, a les 6 del matí, fosc com la gola un llop, en un fred que pelava, el Tio Blanco era llaurador, era calciner, i era enterraor. Ah, sabeu què passava? Quan venia Pasqua, la tia Rosa tenia 10 o 12 xiquets, era un desastre, tota la misèria. La tia Rosa, un mes abans, feia les mones, però no arribava mai a Pasqua. Els xiquets anaven fora de dalt, per baix, i només quedava... no bé. Però diu, per un any vaig agarrar, i com no tastava les mones, me'n vaig anar al cementeri, com ella era el senyor del cementeri, va agarrar una caixa, la va pujar dalt a la pallissa, va posar totes les mones dins de la caixa, totes arregladetes, diu, no me'n van tocar ni una, me les vaig menjar totes, eh? És que era molt graciós. Bueno, el que estic dient és el mes de Nadal, en un fred que calava, però ell li passava com a Rambo, no se sentia les piernes, com anava, saps? La bona qüestió, que tenia un carret i un burro per anar a repartir la calç per tots els pobles de la costera. Carrega el burro, carrega el carro i el burret. Ah,
tenia un altre defecte, que quan pujava dalt del carro s'adormia. Com anava l'home ja en la tisana, anava ja pres, doncs s'adormia. Però ara s'ha inventat el del GPS, però el burro del tio Agostino ja portava el GPS. Vos no sabeu el bonic que és pujar damunt del carro a dormir-se i el burro que el porta a tots els llocs? Arriba el cruce de la Llosa de Ranes al poble de Robla Corberà, la pareca de la Guàrdia Civil. Allí estan esperant el tio Agostino. El tio Agostino, com estava fent nono, no es va donar ni compte. Paren el tio Agostino, paren, no, paren el burro i el tio Agostino fent nono. M'emprenen el tio Agostino i peguen una sacsadilla i li diuen: a usted le parece bonito encima del carro, durmiendo y sin luz? I quan el tio Agostino torna així diu: que tu quan dors, dors en la llum encesa. Recordem el tio Valero, recordem el tio Valero, cantamos la granaina, la que es ballava en la plaça i la festa se aixina. I la festa se aixina.